És model i actriu, tot i que a les seves xarxes pots trobar una mica de tot. Si busques el seu nom a internet, trobaràs 1000 articles en què se la involucra amb alguna polèmica. Avui, al Loft, Martina Canales. Hola. Has vist, Martina, mica de Sex and the City? Perquè per mi aquesta és la vibra de l'entrevista d'avui. M'encanta. És que has arribat per la porta ja fent el catwalk. Bueno, és que amb aquestes sabates... Òbviament. Escolta, d'on vens? Avui just he volat de Londres. Us he vingut a visitar especialment. I demà? Demà passat vaig a Los Angeles. O sigui, m'heu pillat aquí en plan... Bueno, hem trobat la data que hem pogut i hem dit... Vine al piset compartit de Catalunya. Exactament. I aquí tenim, fa una il·lusió tremenda, perquè a més portava molt de temps darrere teu i per tema agenda i tal no quadràvem mai. Ja, és que estic així sempre que... fora. Què vas a fer demà a Los Angeles, Martina? A Los Angeles me'n vaig un mes per treballar, per fer de model i tal. Okay. És la segona vegada que vaig allà per, diguéssim, viure i res, m'encanta. És una ciutat superdiferent, superinteressant, enorme... Però mola molt. Diries que és de les millors ciutats dels Estats Units, però perquè hi ha molta gent que diu que és una ciutat solitària, és una ciutat on et pots trobar mal ambient, és cert? Sí, o sigui, a veure, Los Angeles com que hi ha la part de les pel·lis de Hollywood i com tot és perfecte, una mica he de dir, a tots els Estats Units és així, tipus Nova York, más lo mismo, però jo m'hi trobo bastant bé, la veritat. Al final, jo crec que el més important quan estàs en un lloc és rodejar-te de gent que sigui com tu i que t'hi trobis bé, no? Perquè encara que estiguis a la millor ciutat del món si estàs sola, és com dius, vale, això no m'agrada gens. Clar, d'això en parlarem d'aquí una estoneta. Perquè dèiem al principi que ets model, actriu, etcètera, etcètera, però a les xarxes també dones molts consells de bellesa, fas receptes, parles com si fossis una germana gran donant com consells. Anem a posar un dels teus vídeos més virals. Ok. Os voy a contar un secreto. Todas las modelos, por mucho que nos pidan que vayamos súper naturales, siempre nos ponemos un poquito de maquillaje. A menudo en los castings nos dicen que vayamos sin nada, lo más natural posible, pero hay ciertos truquitos en que ayudan vídeo, a ir súper natural. Que té més de 5 milions de visualitzacions, que no són poques, bàsicament ensenyes una miqueta doncs, el maquillatge que et fas natural per fer càstings. No, tu quants càstings has arribat a fer al llarg de la teva vida? Els comptes? Uau, clar, és que jo vaig començar a fer de model, actriu, etcètera, quan tenia 7 anys. Mare meva. Ara en tinc 22. Llavors, imagina't la càstings que han passat, o sigui, 100 i 100. Clar, al final és com una entrevista de treball. O sigui, tu imagina't fer, m'invento un número, però 800 entrevistes de treball en la teva vida, saps? És com que cada dia, i cada dia a vegades pues, tens com 3 o 4, saps? I és com que sempre has d'estar pues, donant el millor de tu, com perfecte, sempre hi ha com una miqueta de nervis perquè mai t'acabes d'acostumar, saps? Clar. I segueixen totes un mateix patró, una mateixa estructura, o són totes radicalment diferents? Com funciona? Són diferents. Tema modelatge, hi ha molts càstings diferents, hi ha càstings per passarel·la on et fan caminar. Val. Bàsicament, o sigui, et diuen tu, camina, i tu has de caminar i donar el millor de tu perquè tens com 15 segons perquè t'agafin o perquè no t'agafin. Després hi ha càstings per e-commerce, que són com les fotos que es posen a les pàgines webs de les marques, i això és bàsicament, normalment fan fotos i fan posant diferents poses i tal. Després hi ha càstings de showroom, hi ha càstings d'anuncis on fan pues, actuar i fer mil coses, super variat. I després els càstings d'actriu, pues, bueno, pues, t'has de preparar un paper, un monòleg o una escena i a vegades ara són bastant self-tapes, llavors les fas tu a casa i llavors això és molt millor. Okay, almenys clar. Les primeres fases són així. Llavors és com que encara, o sigui, quedes en blanc, no passa absolutament res, perquè tu estàs a casa teva tranquil·lament i no passa res. Però clar, si estàs pues, allà en directe, pues, és una mica més complicat, però bueno, és interessant sempre. I al final, si has fet tants càstings, m'imagino que ja estàs més curtida i no tens... Bueno, pots tenir nervis, però... Sí, al final ja t'acostumes. Clar. Sí. Ho dius que ets model des dels 7 anys? Des dels 7 anys. Et va passar allò típic de que et troben pel carrer i et diuen... Soc una persona que treballa en una agència de modelatge. No, de fet és una història molt graciosa perquè jo sempre... Clar, quan ets una model i ets petita, és com que tothom es pensa els teus pares t'han posat aquí, t'han obligat a fer de model i tal. Però en el meu cas, és que ho recordo perfectament, estava jo al lavabo, m'acabava de dutxar, ma mare m'estava pentinant i li vaig dir a mi, jo vull ser model, jo vull estar a revistes, jo vull fer pel·lis i coses, que si em diu, ja ho imaginava, perquè ja tens aquesta pinta. Però el bo és que la meva família sempre ha sigut com molt supportive dels meus somnis i mai han dit en plan, aquesta vol ser model, no. Sempre han dit, vale,
si t'agrada i si és una cosa que tu creus que pots fer bé, doncs per què no donar-te aquesta oportunitat, saps? Okay. Estic molt agraïda amb ells. Però que sí, vaig jo. I quina... que bé que els teus pares et donin suport, perquè de vegades és imprescindible, eh? Uh-huh. Ara que portes tants anys, diries que és un ofici dur, t'has de cuidar molt la pressió com la portes, perquè al final vius de la teva aparença, del teu cos, no? Sí, sí, sí. La, a veure, és com... A mi m'agrada comprar una mica la gent interior, però un atleta, perquè sempre, especialment si ets model, has d'estar sempre perfecte a nivell físic, pell, cabell... has d'estar sempre, sempre, sempre preparada per si surt algun shooting al cap de 5 hores el dia següent, saps? Llavors és com que sempre has d'estar perfecte. Llavors, aquesta pressió al final t'acostumes i és com part de la teva feina, no? Però sí que al final has de ser una persona molt forta mentalment. També perquè clar, quan fas càstings i tal és com que... Clar, tu quan comences a ser model és com dius, vale, jo treballo amb mi mateixa, llavors és com que poses com la, com el concepte de Martina i tot el que ets tu, totes les teves característiques físiques, mentals, etc, i les portes al càsting. L'únic és has de diferenciar la Martina com a persona i la Martina model, que és només en plan, vale, una noia amb els ulls verds, cabell marró, tal, tan d'alta, amb aquestes mesures, etc, saps? Clar. És com que ets un producte. Sí. Com així veurem, llavors... si et diuen que no, perquè moltes vegades et diuen que no, moltíssimes, el 95% de les vegades et diuen que no, i a vegades per projectes molt, molt, molt guais, doncs has de com aprendre a dir en plan, vale, no m'han dit que no. A mi com a persona, si no han dit que no a com el concepte que jo represento, com la imatge que jo represento. I t'han dit que no aquí, però et diran que sí a un altre, vull dir, al final si fas tants càstings. Sí, sí, sí. Vull parlar amb tu d'una cosa, que no sé si és un tema molt delicat, però sento que... Ara està com molt de moda entre les models, que sobretot són molt ben pagades i són top models, està com molt de moda ensenyar que no fan dieta, que mengen hamburguesa quan volen, que no tenen com cap restricció. Uh-huh. I no sé fins a quin punt això és una... està mal fet, perquè és obvi que fan una dieta, és obvi que es miren molt les calories. Tu què en penses de tot això? A veure, és cert que hi ha moltes models que tenen com aquesta genètica. Jo tinc amigues que mengen el que els dona la gana, no fan... quasi gens d'esport i estan com un fideu. Però clar, això durarà uns anys, després pues, arribes als 25, 27 i pues, el teu metabolisme canvia, saps? Yeah. Jo personalment i moltes de les meves amigues el que fem és si ens cuidem molt, fem esport, mengem molt saludable, però no ens... Almenys jo no em poso mai la restricció de buah, pues no puc menjar això perquè guanyaré més pes, saps? Perquè si entres en aquest cicle viciós és molt complicat sortir-ne i és molt... És un tema molt delicat. Totalment. Hi ha algunes noies que sí que hi entren, perquè elles mateixes posen la pressió o la seva agència els hi posa la pressió, que això ha passat moltíssimes vegades i al final és com molt dur. I has de ser superforta per dir en plan vull fer això, no vull fer això. Si vull aprimar és perquè realment jo vull, pues, vull fer-ho per feina, però no perquè clar, jo digui ai, pues jo em vull aprimar perquè estic massa gorda o no em veig bé a mi mateixa, saps? Sí. Llavors és un equilibri bastant... delicat. Yeah. Però sí que és veritat que les meves amigues i jo pues, mengem... Bé, tipus, mengem postres, jo en català. No teniu restriccions i gaudiu del menjar, sí, no? Al final. Sí, gaudiu del menjar. Vale, doncs sempre, òbviament, pues, tenir una miqueta d'equilibri i tenir, sent com mindful del que poses a la boca, saps? Perquè al final t'has de cuidar, però sí. Al final, tot el que ensenyes a les teves xarxes, també, en quant a receptes i al món culinari, és tot super sai, és tot super equilibrat. Sí, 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 penso sí, que... sí. Ara deies allò de les teves amigues també es cuiden. Les teves amigues també són models? Sí, hi ha moltes que sí que ho són. És que diuen, sí, no sé si és un rumor, que el món del modelatge és bastant competitiu i que de vegades costa trobar amb qui confiar. Jo diria que la indústria de la moda en general sí que és de que és molt competitiva. I a veure, és que realment hi ha gent de tot en totes bandes. O sigui, clar, treballis a la indústria on treballis sempre trobaràs gent fantàstica, gent pues, que no. La indústria de la moda és complicada perquè hi ha molta competició i sí que és un món una mica... que al final treballes en moda és com superficial, però fins a un cert punt, tampoc diria superficial. No, no, i no són veritat els estereotips que diu la gent de ah, les models sou tal, igual. Aquests estereotips... Almenys en la meva experiència, totes les models que he conegut en la meva vida no són veritat. Almenys les models bones que treballen realment i que pues, treballen dur per complir els seus somnis. No? Què diuen de les models? Quin estereotip hi ha, per exemple? El típic de que totes surten de festa i que no mengen res i que totes tenen pues, malalties relacionades amb el menjar i coses d'aquestes, que no tenim cap mena d'ordre a la nostra vida, que som super superficials, saps?
I no és veritat. Al fin, veieu, per això us les portem al loft, per demostrar que, evidentment, no és veritat. Coses bones que t'ha donat tot aquest món, a part de, evidentment, doncs, tot el que t'està passant fins ara. Al maig et vam veure al Festival de Cannes. Mm. Tenim per aquí un vídeo teu amb tots els fotògrafs. Martina, com se gestiona la pressió en ocasions així? Vale, aquí està, sofrint per si em queia de morros sobre les cares. Amb el supervasit aquell llarg que portava, la cua, les sabates, un taló així de finet. I en plan, bueno, concentra't, no et caiguis, sisplau, no et caiguis. I al final no em vaig caure tot bé. T'imagines? No, seria horrible, però bueno, va ser un show. Tu has vist els vídeos del Festival de Cannes, sí, dels segurates que agafaven la gent? És que era monge, en plan, estan allà, veig els segurates agafant la gent ultrafamosa i, tipus, arrossegant-les perquè marxessin de l'alfombra. I en plan, una cosa, aquesta gent els estan pagant un pastizal per estar aquí, en plan, marques que ens han gastat moltíssims diners perquè puguin caminar en aquesta passarel·la. Els dissenyadors del vestit, de les sabates, de les joies, hi ha moltíssima gent al darrere i està estrenant aquesta persona els únics 5 segons que té per ensenyar-li al món, sí, la feina a moltes altres persones. Va passar amb aquella noia que va dur com un vestit religiós. Ah, sí, també. Sí, no? Que duia com una il·lustració de Jesucrist, pot ser? Sí, sí, també. Mare bueno, meva. Això és una mica provocatiu, però... Vas conèixer algun famós, però? Vaig conèixer, tipus, parlant, no? Però vaig veure molta gent famosa, vaig veure moltes models famoses i moltes influencers també, tipus tiktokers molt conegudes i tal. També. La Lola hi va anar? La Lola Lolita, pot ser? Crec que sí. Sí, crec, oi? Sí, sí, sí. Ah, que sí, guai. Va ser com 5 d'Espanya que vam anar. Que afortunada, realment. Bueno. Que guai, que bé. Escolta, una cosa que li crida molt l'atenció a la gent de tu és el teu accent. Ah, sí. Que tothom et diu, però per què pones este acento? Tots els comentaris són en castellà. Per què poses aquest accent? Per què tal? I tu sempre expliques que és perquè has viscut a més d'un lloc. Sí, és que el que em passa és que se m'enganxen molt els accents. Tipo, vagi on vagi, al cap de 2 dies començaré a parlar com la gent d'allà. I em surt com inconscientment. Tipo, no dic jo en plan, doncs vaig a copiar l'accent aquest. És com que el meu cervell absorbeix tot i comença a parlar amb aquella mena d'accent. Llavors, clar, què passa? Que porto molt temps fora de Barcelona, parlo amb tothom en anglès, en italià, en francès, en diferents idiomes, llavors com que el castellà i el català al final no es fa servir tant, uh-huh, i llavors sobretot amb el castellà em passa molt que se m'enganxen idiomes que la gent al final diu, tu no ets d'aquí, no? I jo, sí, que soc d'aquí. I em diuen, però tens pares en un altre lloc, i no. Però és que és un mix molt estrany, clar, de com accent italià, accent anglès, americà, bueno, m'han dit de tot que si soc, d'Argentina, que no tinc accent argentino, però bueno, vale. Que si soc de Colòmbia, que si soc anglesa, que si... bueno, de tot. Quants idiomes saps parlar? Sé parlar 5 bé, i després 2 més que, bueno, pues sabia parlar bé, però ara pues, ja porto molts anys sense parlar-los, que xinesa són a l'alemany i el turc. Xinesa ja un altre cop, pues, en 2 setmanes ja puc parlar bé. Pues és allò que dius... Has de refrescar la memòria, no? Sí. I el turc per què? El turc perquè vaig viure 4 mesos a Istanbul i la gent no parla res d'anglès. Llavors, clar, per 2 raons. La primera per sobreviure, perquè dic, si he d'anar al súper, si he d'anar a l'hospital, si he d'anar pel tren i li he de preguntar alguna cosa, pues, he de saber al mínim. Clar. I després també a la feina, perquè em donava com un avantatge competitiu davant de la resta de noies, perquè ningú sabia turc, perquè és un idioma supercomplicat. Però és complicat, sí? Sí, no té res a veure. Bueno. Si tu el sents i dius, no entenc res. Tal qual. A mi em sembla super, super diferent. Sí. T'has buscat algun cop a internet? Sí. S'ha de comprovar les coses que diuen de tu. I qui digui que no, em sap greu, però menteix. Tots ens busquem, per favor. Sí. Si busques el teu nom a TikTok primer, les 3 primeres cerques són Martina Canales, polèmica, Martina Canales i su novio, i Martina Canales i un multimilionario. I si ho fas a Google, surten articles com aquest, que tenim aquí una captura, que diu, la història d'una jove espanyola que va desafiar les regles del joc amb un multimilionari. Bueno, aquest article és en castellà perquè està penjat a una web anomenada moncloa.com. Mm-hmm. Però bàsicament van dedicar-se a escriure un article sobre un dels teus vídeos més polèmics en el que fas una mica de story time i expliques que vas estar sortint amb un multimilionari. No todos los hombres son iguales. Esta es mi experiencia saliendo con un
multimillonario. Aclarar que esto no es que esté flexeando, no es que esté en plan, oh, he salido con esta persona, bla, bla, bla. No. Este vídeo simplemente es para informar de las diferencias que hay entre hombres de diferentes niveles de riqueza. Primero de todo, decir que cuando sales con una persona multimillonaria, ya no solo va contigo por cómo eres físicamente, cosa que sí hacen muchas personas que son nuevos ricos o están empezando a hacer dinero. Y esa es la diferencia clave entre alguien que tiene 1 millón en su banco o 50 millones en su banco. Entonces, ¿qué va a buscar un hombre multimillonario? Pues una mujer de alto valor. Y me diréis, ¿qué es una mujer de alto valor? Aviam, què va passar amb aquest vídeo? Perquè es valia moltíssim. Jo recordo que durant setmanes, és que no va ser ni una, va ser dos o tres, tothom parlava d'això. Ja, vale. Aquest vídeo, una de les parts més importants del meu TikTok que vull que la gent tingui com present i que vull que la gent em segueixi per aquesta raó, és vull ajudar a noies que siguin més joves que jo com a preparar-se una miqueta per la vida. Llavors, de tant en quant, penso algun vídeo donant, pues, consejos d'hermana major, etc. Llavors, aquest vídeo jo el vaig penjar pensant en aquesta línia, tipo, vaig explicar com què és el que més valora un home que, pues, és com exitós en totes les àrees de la seva vida, no? En plan, una persona, pues, que treballant pel seu compte ha arribat a estar on està ara mateix i què busca en la seva parella. I per la meva experiència i experiència d'amigues meves, les persones d'aquest tipus, diguéssim, busquen una persona que no només sigui en plan guapa per dir, ah, mira, el meu trofeu de dona, sinó una persona que és que no... O sigui, aquí és com que es va quedar molt... Es va malentendre el terme de mujer d'alto valor. Mujer d'alto valor no és una persona específica, són totes les dones del món. És, per mi, la definició de mujer d'alto valor és una persona, una dona, que s'estima a si mateixa, que s'assegura de si mateixa, que sap les raons per les quals fa coses en la seva vida, que té com valors, té una missió, té molta ètica i vol motivar la persona amb la qual està, és a dir, la seva parella, a ser la millor versió d'ella mateixa. I aquestes són les coses que pues, veure que molts homes busquen, però aquestes persones doncs, encara més, perquè han conegut a molta gent, s'han obert moltíssimes oportunitats d'estar amb moltíssimes noies guapíssimes, però al final, si no tens alguna... Si no ets com guapa a l'interior, diguéssim, per posar-ho d'una forma així simplificada, què és, saps? Perquè sí que és veritat que jo, per exemple, veig a moltíssima gent guapíssima, però no tota la gent guapíssima externament, té bellesa interior, saps? No tota la gent que és superguapa a l'exterior, realment són persones que pues, tenen moltíssims valors, estimen a les persones al seu costat, les respecten, les motiven a ser millors. I llavors això és el que jo volia dir, en plan, com un missatge per motivar les noies, de dir, vale, jo vull ser una persona de la qual quan em desperto cada dia estic orgullosa d'ella i m'estimo a mi mateixa, em respecto a mi mateixa i vull que la meva parella pues, també vegi aquests valors que jo vull transmetre, no? Clar, bueno, al final jo crec que has de ser aquest tipus de noia, és a dir, has de ser bona persona, has de ser treballadora tal, per tu i no, i en cap cas, doncs, per atraure ni un home, ni un home milionari. Però jo tinc una pregunta. Si tens totes aquestes coses i ets treballadora i ets exitosa i fas molt bé, però no acabes de ser gaire agraciada, per tu ets una dona del valor? 100%, 100%. O sigui, per mi... La bellesa exterior és algo que et ve donat. En plan, tu no fas res per aconseguir la bellesa exterior. O sigui, és el papi i la mami que t'han donat aquests dons o has passat pel quiròfan i t'has fet 100.000 coses, però és que això no té cap valor en si, perquè tu no has fet res per aconseguir-ho, saps? Ja et ve donat. Llavors, de què serveix? No serveix d'absolutament res. O sigui, una persona realment bella, per mi, és una persona que es veia per dins. I tota aquesta bellesa, totes aquestes qualitats, i és que surten cap a l'exterior. I es reflecteixen en l'exterior. I això les persones al teu voltant ho veuen. Ho veuen amb la teva energia, la forma en la qual et mous, la forma en la qual et relaciones amb la gent al teu voltant. Això es nota moltíssim. I al final també som les dones les que busquem això en els homes. Vull dir, les dones heteros també busquem un home que també es cuidi, que també sigui treballador, tal, no sé què. Sí, sí, al final és tenir com un mindset molt similar. I resulta, a la meva experiència, hi ha gent de tot arreu, no? Però en plan, parelles amb les quals jo he estat en el meu passat, doncs tenien el mateix mindset que jo
I ens portava molt bé doncs, per aquesta raó, perquè els dos estàvem com enfocats en, un, en una missió i els dos treballàvem per aquesta missió, però també ens cuidàvem com a la resta de parts de la nostra vida. La part mental, la part física, la part emocional, la part espiritual, totes. De fet, en un altre vídeo també parles d'un altre ex, que no sé si és el mateix, eh? Però que és que vas sortir amb un futbolista. No és el mateix. És el mateix. No és el mateix. Aquest és que hagués tingut 50 exes, però no és veritat. No dius mai el nom d'aquest futbolista. Per respecte. Que podria haver-ho dit la primera vegada, en plan, me quiero hacer famosa rápido, dius aquest nom i ja està, però jo no sóc així. Vull protegir la identitat d'aquesta persona, perquè no és una persona de la qual jo estava pues, molt enamorada, pues, al final es va acabar el tema, però igualment tinc respecte per aquesta persona i no vull aquí que tota Espanya hable de mi, saps? Ja, ja, ja. No cal. I com es gestiona el món cites, el món sortir amb gent quan tens aquesta vida tan moguda? Perquè, clar, ha de ser difícil. Sí, és difícil sobretot si tens una parella estable que ara per ara és el meu cas i és una relació a distància, purament a distància. T'anava a preguntar sobre això. I estic, o sigui, estic molt feliç, estic molt content, és una persona pues, que té els mateixos valors que jo, una persona molt similar a mi, però ell viu a Londres i jo visc per el mundo, llavors pues, ens anem veient, per això vaig molt a Londres i tal, però... Bueno, és complicat, però al final jo crec que si realment estimes aquella persona pues, ho fas funcionar, saps? Yeah, sí. I val la pena. Hi ha molta gent que diu, ai, no em puc fer mai allò de relacions a distància tal, perquè és molt complicat. És molt complicat, és veritat, i no sempre és un camino de rosa, saps? En plan, perquè jo al final sóc una persona que m'agrada molt estar al costat de la persona que estimo, saps? Llavors és complicat, però al final, clar, no puc dir adéu a tots els meus somnis i aspiracions perquè vull estar només amb una persona, saps? És com que clar. Això és un principi molt clar que tinc. No diré mai que no als meus somnis i no em subordinaré mai com les meves aspiracions, etcètera, perquè estic amb una persona. Encara que l'estimi moltíssim, però sempre és com clar. Que les prioritats són les que són, saps? Aquesta persona és futbolista, per cert. No. És que diuen que no pots confiar en els futbolistes. No. Que no. Són tots infidels i t'enganyen, és veritat. No, firmo. En sèrio? Sí. A veure, això... A veure, és que si ho penses és normal. Però són nois de 16, 20 anys que pues, de sobte la gran majoria pues, han crescut d'una forma pues, que no tenien massa recursos. De sobte, de la nit al dia, són les persones més famoses del món, clar. Guanyant un pàstit. És que, a veure, 10 milions a l'any quan tens 18 anys, això és una cosa molt heavy. El però creus que això justifica la infidelitat? No. Però és... Tu, si guanyessis 10 milions, creus que series infidel? No, però cadascú té els seus valors. Però clar, què passa? Que en plan, quan ets molt jove, quan ets un nen de 18 anys, no vols una persona en sèrie, llavors pues, fas el que et dona la gana, perquè jo si tinc tota la vida per endavant per estar amb una persona i, pues, a veure, no se'm posa en la seva situació, saps? No sé el que passa pel seu cap, però per lo que jo he vist la meva experiència és en plan... soy rico, soy joven, soy guapo, soy famoso, total. Voy a hacer lo que me dé la gana, saps? Sí, i llavors sí. Això és el que passa amb la gran majoria de... futbolistes. I en el meu cas va ser una mica diferent perquè aquesta persona almenys pues, era respectuosa, tenia uns certs valors, però no... Al final et dones compte que no... El que jo volia d'ell, que era una parella estable i com a llarg termini, ella encara no estava preparat per això. I quan l'altra persona no està preparada per tenir el que tu vols, la cosa no funciona. Home, una relació de dos és una relació de dos. I si exacte. Els dos no esteu d'acord, vull dir... Apaga i som-hi, i ens n'anem. Sí. Escolta, avui al Loft, aquí en directe, passen 2 minuts de 6:15, preguntem als nostres oients que ens expliquin una miqueta quines són les seves fòbies. Martina Canales en té alguna, de fòbia? Soc una persona molt claustrofòbica. Ui, vale. Em fa molta por. És que, a veure, m'he quedat callada amb un ascensor 9 cops en la meva vida. 9! Llavors, clar, jo sent claustrofòbica i això que m'hagi passat és com que ja pues, tinc por als ascensors. Ja, clar. Llavors, bueno, l'agafo cada dia, sí, però és que sempre és el ai i sí, i s'encalla el tema, saps? I a Londres visc a la planta 29, llavors, clar, quan no funcionen els ascensors és com, vale, molt bé. Això, i després de les orugues, no suporto les orugues. Les orugues? Sí, no, o sigui, si veig una oruga, si comença... Perfecte. És que,
No, és que començo a tremolar, em surt pell de... No, és que no puc, em bloquejo. I després també a les multituds molt grans. Em poso molt nerviosa. És com soc una persona que li agrada molt tenir el seu espai i soc una persona molt tranquil·la, molt serena i no m'agrada estar com envoltada de molta gent, amb molta activitat. És com que sento molt l'energia de la gent i em costa molt. Diries que és ansietat social? No, perquè sóc una persona molt extrovertida i m'encanta quedar amb gent i tal. És simplement com la multitud, saps? És com, és massa pel meu cervell. Perfecte, doncs mira, ets la primera en respondre la pregunta. Si ens esteu sentint i també voleu respondre, @someva, que és el nostre Instagram, que encara sou a temps. Ens hem quedat nosaltres sense temps perquè hem fet una gran xerrada. Martina, moltíssimes gràcies per venir. Un Què t'ha semblat? Primera entrevista a la ràdio, m'has dit abans, no? Sí, a la ràdio, sí, m'encanta. Això és el Love. Si voleu recuperar tot el contingut del Love, podeu fer-ho al videopodcast de Spotify, a 3cat o a l'Instagram i al TikTok d'Eva.